Aquesta és la casa que dies enrere va necessitar l'actuació dels bombers per la mala combustió d'una xemeneia. El cos d'assistència va remullar la teulada i l'aigua va entrar al pis superior, abandonat en aquests instants. Ara l'aigua s'escola cap a l'habitatge que ocupa els baixos, un problema afegit a una casa on des de fa 2 anys denuncien que no s'hi pot viure, segons la plataforma d'afectats per la hipoteca. Ja fa 2 anys que aquesta família es queixava que aquesta és una casa que no s'hi podia viure, que els tancaments no tanquen, la porta la tanquen amb un candau perquè no funciona, perquè hi ha goteres, perquè fa fred, s'han d'escalfar amb una estufa, que no és ni una estufa amb unes condicions de seguretat. S'ha vist ara que la xemeneia aquesta era qüestió de temps que s'encengués. La gravetat de la situació creix cada dia que passa per les 8 persones que ocupen la casa de 2 habitacions, 6 d'elles menors d'edat. I la PA sorprèn que els tècnics dels serveis socials no hagin inspeccionat encara l'habitatge, després de 2 anys denunciant les condicions de l'espai i malgrat l'ensurt que va donar la xemeneia dijous passat. Per aquest motiu reclamen a l'Ajuntament d'Olot que estableixi un protocol d'actuació per determinar si els pisos que denuncien són habitables o no. Nos han dicho que no es algo grave, pero hemos dicho que si fuera pasado algo, ¿cómo podéis decir que es grave o no es grave? Yo pienso que, sea como sea, necesitan llevar, aunque sea un técnico, para mirarlo si es algo grave o no es algo grave. Para que sepa que si se puede vivir esta familia allí, si puede seguir viviendo allí o no se puede seguir viviendo. Demanem que l'Ajuntament i els serveis socials es fiquin d'acord d'una vegada, que no es passin la pilota l'una a l'altra d'aquesta manera que porten fent durant 3 anys i que casos com aquest que feia 2 anys que estaven detectats no es tornin a repetir perquè hi hagi algú que hagi vingut a mirar això. No pot ser que fins i tot hi hagi hagut aquest incident, encara és hora que vingui algun tècnic de l'Ajuntament a mirar-se la casa. O sigui, no pot ser. No pot ser que es guiïn per la impressió que li ha donat el policia municipal que ha vingut aquí, aviam si això era greu o no. Aquí ha de venir o un arquitecte o algú que li domina del tema. Segons la plataforma d'afectats per la hipoteca, hi ha fins a 6 habitatges a Olot que es troben en condicions infrahumanes.